Em dic Pilar García Fuertes i sóc la directora del Museu del Ferrocarril de Catalunya. Pràcticament tota la meva vida professional ha estat vinculada al món dels trens. Vaig entrar a Renfe quan tenia 19 anys. Vaig entrar com informadora i després vaig passar al gabinet de comunicació. Des de l'any 1998 faig de directora del Museu del Ferrocarril i és una tasca fascinant i em dedico a cuidar d'un patrimoni únic i a divulgar el paper del ferrocarril. Em van oferir l'oportunitat d'obrir una exposició de 7.000 metres quadrats commemorativa del 150 aniversari del ferrocarril Barcelona-Mataró el 1998. La meva vinculació personal amb Mataró i amb el Maresme en general ve de lluny, d'abans de néixer, de fet. El meu pare hi treballava en una fàbrica tèxtil i després d'aquest període van sortir unes oposicions, es va presentar i va començar a treballar al món dels trens. El paper que ha tingut la dona en el món del ferrocarril ha estat fins a finals del segle XX molt residual. Hi havia una presència només en llocs administratius i en determinades tasques la dona ha vingut a portar una manera de fer més horitzontal amb el seu lideratge. Considero que dintre de no gaires anys hi haurà molta més igualtat de gènere entre el món dels trens.